Ja fa temps que s'ha operat i... Fa un mes i mig, bueno, però no el dia 9, el dia 16, o sigui, ha de fer un mes i mig. I què tal? Molt i molt bé. Sí? Molt content. De seguida va veure bé? Perfecte. O sigui, immediatament, molt bé, vaig fer un ull, després vaig fer l'altre ull al cap d'una setmana, però ja al primer moment ja vaig notar una impressionant la diferència. Sí. Molt content. I molèsties? Ja una mica. No, m'ha anat tot la merda bé, no he tingut cap problema, he anat fent la bondat que m'havien de dir moltes gotes, això sí, però moltes gotes, però he intentat fer bondat i per això suposo que la cosa ha anat bé. Bueno, i el tracte què tal? Perfecte, sí? molt content, tant del servei, amb els horaris, o sigui, molta bondat, no m'ha fet esperar massa gaire enlloc, o sigui que tot ha anat... Li han donat facilitats per les visites... Cap problema, no he tingut el més, ja et dic, no masses esperes, o sigui, normalment a les hores concertades ja m'han atès, o sigui que, ja dic, no tinc cap queixa, al revés, molt content tant de l'operació com del tracte. I les instal·lacions també s'ha trobat còmode? Sí, cap problema, molt bé, de veritat, estan ben situades, vinc en metro, vinc en tren, molt bé, cotxe... Perquè vostè es visitava aquí o a... Jo soc de Sant Cugat. Família? I no, sempre he vingut aquí. Aquí ja directe a la Coretxa. I com ens va conèixer? Un amic meu es viu operat aquí i m'ho va recomanar. Vale, o sigui que ja venia recomanat per... Venia recomanat per una altra persona que ho havia fet aquí i que n'estava molt content. O sigui que ja són dues recomanacions que podem rebre-ne. Ara ja serà la meva també. Vale. Doncs, i valora que ha millorat molt la seva qualitat de vida després de la intervenció? Home, tal com qualitat de vida, en el fons sí, perquè veure-hi, sobretot era el tema de lluny, que ha millorat molt, diríem, l'aspecte del color, de veure molt més clar les coses, ha millorat molt caminar, la vegetació, els verds, els colors, han canviat una barbaritat, i això sí que dona molta qualitat de vida. Sobretot, ja dic, més que res el color i la llum, que s'han envers molt, no? Que es veu... És diferent, diríem. Molt diferent. I la comoditat, no? M'imagino. Menys quan vaig veure jo el mirall que vaig dir que no em tenia d'haver operat, l'altre tot anava meravella. I la comoditat de deixar les ulleres, m'imagino que és... Bueno, no feia massa bondat en posar-me. No? O sigui que... Però el que he fet falta i no me les posava, no feia massa bondat. O sigui que dintre de tot, millor perquè ara hi veu millor, sense necessitat d'estar pensant... No, de veritat, molt bé i sense... Ja et dic, ha sigut una sort, un èxit, podeu haver fet abans, però com que abans deien que les catarates havies d'esperar com més millor, jo anava esperant, però no es veu que en qualsevol moment és millor fer-ho. Si ho has fet abans, t'ho hagués anat. I la intervenció és molesta o...? És més, com que no t'adormi només l'ull, és més la incomoditat de dir ai, perquè ho veus que no, perquè són 5 minuts, o sigui que tot ho va fer de meravella, són 5 minuts. I dolor, no? No, gens. Posen unes gotes, que són l'anestèsia de l'ull, i estàs més els nervis que t'estan remenant l'ull que no pas que tinguis cap incomoditat animal ni res de tot això. Els nervis i prou. Doncs ens alegrem molt que hagi anat tan bé.